Bé, gràcies, Juanjo, per la teva proposta de col·laboració. Evidentment, no podia negar-me, sobretot sabent, com és evident, que estem en uns anys d'una certa tristesa de la vida social. No podem fer les celebracions religioses que a tots ens agrada col·laborar i d'alguna forma això és un succedani del que esperem que l'any que ve ens normalitzi. Vos vaig a parlar d'una cosa que normalment no es parla mai, que és de teologia, perquè d'alguna manera en el cristianisme tenim la sort de tindre com una filosofia que altres religions no tenen, que explica la vida social i explica el sentit de les coses que fem. D'entrada, explicar-vos què és el pal·li. El pal·li té un origen a la Roma imperial, és a dir, és un origen anterior al cristianisme, i no era un signe religiós, sinó inicialment el pal·li era un signe d'homenatge al poder civil. Heu d'imaginar-vos que els emperadors romans, per exemple, utilitzaven, diguem, el pal·li, que no tenia sentit religiós, com un signe de persona preferent. Per tant, hem de pensar que podem veure, imaginar-nos entrades en un moment d'homenatge militar, per exemple, d'una victòria romana, d'un emperador, amb el pal·li portat per uns quants portadors. Per tant, aquest era el sentit originari del pal·li. Quin sentit tenia? És una persona que se cobrís la llum del sol perquè és preferent. Aquest és el sentit, no? Això passava també amb les aureoles, que ara hem interpretat com a signe de sants i santes. És a dir, com ara veureu en l'exemple que vos ficaré, en la Basílica de Sant Vital de Ravenna, Ravenna és una ciutat que està en Itàlia, en la costa adriàtica, de la part del mar Adriàtic, que va ser, quan se va dividir l'imperi romà en dos parts, sabeu que per les invasions de les poblacions del centre i nord d'Europa, els anomenats bàrbars, Roma, l'imperi romà complet es va acabar i es va dividir en dos parts. I finalment el que va sobreviure fins al segle XV va ser l'anomenat imperi bizantí, és a dir, l'imperi romà de l'orient d'Europa, que estava a la capital en Constantinoble, en castellà Constantinoble, ara dit Istanbul. Bizanci i Constantinoble és el mateix nom. Per tant, en aquesta ciutat d'Itàlia, que era la capital de l'imperi romà d'Orient a Itàlia, era com la ciutat més important de l'imperi romà d'Orient, capital en Constantinoble, a Itàlia, a Ravenna, se van fer basíliques cristianes, en els primers anys del cristianisme. I així veurem que l'emperador romà, l'emperador Justinià, el veureu ara que té una aureola i ell no és el sant. En canvi, al seu costat, el patriarca de Ravenna, com l'arquebisbe de Ravenna, no té aureola de sant i en canvi se'l considerava un home sant en la seva època. Este senyor és Justinià i en canvi este senyor és el patriarca de Ravenna i en canvi el que té l'aureola en el cap és l'emperador i no l'home considerat sant. Això què vol dir? Que fins i tot l'aureola, que ara tots entenem que és un signe de sants i santes, en el seu origen també era un signe de poder, un signe relacionat amb la preferència de les persones. El primer concepte de la teologia, això no s'ensenya en el catecisme, però a mi ho recorda, això, que és la latria. La latria vol dir el culte, la veneració de Déu Pare, de Déu. I per tant, de Jesús en tant que Déu. Per tant, Déu i Jesús, Pare i Fill, la Trinitat, com tots sabem, estan vinculats per aquest concepte de la latria. Això què vol dir? Vol dir que en l'evolució del cristianisme, el culte a Déu, considerat una persona important per a tot el món, la persona central de la vida de tots els cristians, rep els signes d'homenatge del poder i, per tant, se comença aplicant a la idea de Déu, a la vivència de Déu i de Crist, les imatges del pal·li o les imatges de les aureoles, que en un principi no tenien sentit religiós. Compreneu això, no? Per tant, el pal·li des d'aquesta evolució històrica s'associa a la idea de l'homenatge a Déu com a través de l'Eucaristia, com tots sabem, especialment la processó del Corpus, que és l'expressió màxima, com tots sabem,
de la representació de Déu en la societat, a través de la processó del Corpus quan l'Eucaristia va pels carrers. Així tenim un exemple del que estem dient. Tenim el pal·li, així claríssimament, està representant un signe d'homenatge a la representació de Déu a través de l'Eucaristia. Això és una imatge d'una processó del Corpus amb unes senyores que porten un pal·li més lleuger que el que gastem més pal·li de lledó, no, Jaume? Què vol dir la dulia i la hiperdulia? Dos conceptes de la teologia. Ja tenim la latria. Heu de pensar que el concepte idolatria és un concepte o politeisme, vol dir veneració a diversos déus no cristians o a diversos ídols. En el cristianisme tenen un sentit pejoratiu. El politeisme per a un no cristià no és negatiu. Per a un cristià el politeisme té un concepte negatiu. Per què? Perquè se contraposa al culte de Déu Pare, a la latria. Compreneu això, no? Per tant, la dulia fa referència al culte als sants i les santes. I la hiperdulia fa referència al culte a la Mare de Déu. Fixeu-vos que els cristians ortodoxos, quan nomenen Santa Maria, la Mare de Déu, no l'anomenen ni com a verge ni com a mare, sinó diuen la molt santa. Això en rus o en romanès o en grec, quan parlen de Maria, en les diferents llengües, ells diuen, en el seu idioma, la molt santa Maria. No diuen mai la Mare de Déu ni la Verge, perquè aquest és el concepte que ells utilitzen en la seva vivència del cristianisme a la seva manera. Per tant, i a Maria, en tant en quant, com tots sabem, és la intercessora dels homes davant de Déu, podem dir la santa principal, d'alguna manera, per a simplificar de forma popular, se li atorga també l'homenatge del pal·li. Per què? Perquè se li considera que Maria té un poder, és la que té més poder a més de Déu, d'intercessió amb els homes i les dones. Compreneu això, no? Aquesta és la raó per la qual un signe inicialment de poder vinculat al culte a Déu s'acaba associant també al culte a Maria. Fixeu-vos que a Sant Blai no li posem mai un pal·li i no diguem que Sant Blai no té una importància en castelló, és un exemple. A ningú se li ocorreria que Sant Blai tingui un pal·li. Per què? Perquè estem parlant del culte de la dulia. La dulia, el concepte teològic, no té la importància de la hiperdulia, que és el culte a Mare de Déu, a Santa Maria. Bé, així tenim una imatge molt estimada per tots, perquè hi ha gent que ens ha deixat. Este és un exemple, diguem nostre, en aquesta processó del 2003 vam acabar cobrint la imatge. És un record que tots tenim d'esta processó, va ser realment molt emotiu i també un gran esforç, perquè en el retorn d'aquesta processó vam cobrir la imatge perquè va començar a ploure i així tenim gent que s'obren comentaris, no? Què estem fent així, els pal·liers? Aplicar en la pràctica de la vivència cristiana el concepte de la hiperdulia, és a dir, del culte a Maria com a santa principal, com a persona que té un poder de relació dels homes amb Déu. Per això utilitzem el pal·li i Santa Maria Vellador, no? Què és el que passa? Que, com que tots comprenem que la societat en l'evolució històrica no únicament té una vivència del fet religiós, sinó també el poder cada vegada té més importància en el món social al llarg de la història, hi ha un retorn del sentit del pal·li al poder civil segles després de Roma. I, per tant, els reis de les monarquies absolutes, els reis que governen tenint un poder molt gran, quasi personal, demanen, en aquest cas per concessió del papa, al llarg de la història ha passat això, utilitzar el pal·li. Per què? Perquè, com tots sabem, els reis absoluts diuen que manen per la gràcia de Déu, diuen que són representants de Déu en el seu país. Este concepte de la divinització del poder dels reis i les reines significa que hi ha un retorn al poder civil d'un concepte que era civil en origen, com és el pal·li, que ha passat a la religió i que després torna a interpretar-se per part del poder civil.
Compreneu això, no? I això vol dir, l'exemple, diguem, del rei d'Espanya, per concessió del papa, això és molt conegut, tenen dret d'entrar sota pal en esglésies. Com sabeu, fins a la concordada d'Espanya amb la Santa Seu, els reis d'Espanya tenien el dret d'elecció de bisbes, és a dir, hi havia 3 candidats a bisbe d'una diòcesi, i el rei d'Espanya decidia dels 3 qui havia de ser bisbe. Això fins que la concordada de l'Església Catòlica amb l'estat espanyol al segle XX, i aquest dret existia, i Franco també se va autoatorgar aquest poder. Per tant, és molt conegut, per exemple, el cas del cardenal Tarancón, que tots sabem era un home molt obert per la seva època. Franco sempre el va vetar per tindre un bisbat important, perquè no li agradava. És un exemple que estic dient. I per això Franco es va atorgar a ell mateix els honors d'un rei, se va autoconsiderar, autoanomenar rei en la pràctica, i per això concedia títols nobiliaris o entrava als temples sota pali, quan això és un privilegi dels reis d'Espanya, no d'un dictador. Compreneu això, no? Així tenim un exemple d'una processó del Corpus, molt florida, on hi ha així també guàrdies, no, Jaume? És una foto molt entranyable. És un exemple del que estem comentant del palis utilitzat per a veneració de Déu en una processó religiosa del Corpus. Anem a obrir la segona icona. Què passa amb els paliers de la Basílica de Lledó? El 1971, Paco Vicent Quiquet va anunciar en Castelloneries la creació del grup de paliers. Ara veurem el que he pogut trobar de fotos d'aquesta època, que no es vol. El programa 309, Castelloneries, 8 del 5 del 71, diu Quiquet: la Mare de Lledó ja era hora, senyors navegants, tornarà a eixir amb honors de pali com en uns altres temps inoblidables, encara no molt llunyans. 1971. Recordem aquesta data, perquè al final anem a dir una sorpresa que Vicent Jaume té preparada. Bé, així tenim la foto del primer dia que van eixir els paliers del Santuari de Lledó en aquella època, acompanyant la Mare de Déu. Així tenim a Juanjo Reverter, com tots sabeu, este empresari castellonenc, el millor que va fer en la seva vida, sense diferència, sense discussió, el millor que va fer mai va ser un devot de la Mare de Lledó. Juanjo, en això, un empresari molt polèmic, un empresari amb un final nefast per a la seva empresa, ho dic perquè mon pare era el comptable de Reverter, per tant, parla en propietat de família. Mon pare és el que duia els comptes a Reverter, era el seu ofici, per tant, mon pare ho sap tot de Reverter, no? Per tant, la devoció que tenia Juanjo per la Mare de Lledó era una cosa increïble, per tant, ell va ser president de la confraria 70 i 71. Van ser els anys del canvi. El canvi a Lledó van vindre aquests 2 anys, Juanjo Reverter va recolzar a Quiquet totalment. De fet, si hi haguera hagut sentit de justícia, Quiquet hauria sigut el nou president de la confraria en el 74, que va ser la gran festa del 50 aniversari, no va poder ser per raons que avui callarem, però aquesta foto és molt interessant perquè és la foto en la que Paco està així amb la brusa el primer dia que eixen els paliers. La foto dels paliers de 71 no la tinc, ho sent molt, no? Aquesta foto és de Bamba, aquesta foto és de la processó. Això per què no va? Sí, aquesta és la processó de l'any 71, és una processó de l'inici, la processó en la que van eixir els paliers, però no tinc la foto. Tenim això que val com a succedani. Aquesta foto és de 1989. Què passa el 2021, amics i amigues? Que estem commemorant el 50 aniversari de la fundació dels paliers, en un any fins ara que no hem tingut ocasió de fer un recordatori com cal, perquè les circumstàncies que tenim són les que són. Però enguany, sense Juanjo Trilles saber-ho, Juanjo té aquest avantatge que sense ell saber-ho fa el bé, és una gran virtut de Juanjo, que jo no li negue.
se compleixen 50 és la fundació d'Espaliers de Lledó. Val? Què passa l'any 71? Això no era tan fàcil com ara mos pareix. Fem espaliers i avant! Alerta! Que està a l'església. És a dir, com tots sabem, no per vivència perquè no teníem edat, però sí per coneixement de causa, el prior de Lledó d'esta època, el cabut aragonès Manuel Herrero Jarque, no era precisament un entusiasta d'aquestes coses en absolut. De fet, Quiquet explica molt bé el seu tremendo patiment en la creació de la primera Sernat l'any 70, on li van tancar la llum, no tenia micros, no volien obrir la porta de la basílica, perquè el prior estava jugant a les cartes l'any 1970. Això és la veritat. No? Per tant, tot això, la vivència popular de la religiositat popular, no ha sigut tan fàcil de dur endavant com ara ens pot parèixer, no? I s'ha hagut de vèncer moltes inèrcies, incomprensions, crítiques ridícules, faltes de col·laboració. Per tant, així tenim... Un momentet, sí. Josep Barberà Cebrià, en Castelloneries, també, en este 71, va explicar això, la negativa de Manuel Herrero Jarque de ser el capellà del Col·legi Apostòlic. Penseu que Barberà Cebrià era un home de missa diària, per tant, era un home d'una vivència cristiana molt gran i ell no comprenia el que li estava passant. Diu Barberà, diu un article del nostre reglament, serà capellà del Col·legi Apostòlic el que ho siga del Lledó, sempre que siga fartó i amic nostre. Això és de broma, perquè fent un dinerot. Això vol dir. Vos proposo que quedi aixina l'article del reglament del Col·legi Apostòlic, diu Barberà. Com tots els capellans que coneixem són, segons pareix, com els que no coneixem, més abuts que sants, més aferrats a la terra que al cel, d'avui en avant serà capellà de l'apostolat l'Esperit Sant. Per què diu això? Perquè el prior de Lledó se va negar a ser el prior, el capellà del Col·legi Apostòlic. És el que hi ha, no? Això ara em sembla incomprensible, però és el que hi ha. I així, com que estem en una família de genis, la família Porcar, la família Lloret, així presents, vull recordar el primer referent dels paliers que en la literatura castellanoenca ha existit, que és este conte de Toni Porcar, publicat en el llibre Les Arts d'un Lledoner, que parla d'una processó de Lledó. És una cosa que té un poc de sentit humorístic i és interessant, crec jo, de recordar per a acabar la meva intervenció amb sentit de l'humor. Diu Toni, els que van aguantar la processó no van eixir tan ben lliurats. Els portadors de la peanya encara es van salvar, perquè amb el pali es va cobrir la peanya, per evitar que la imatge sofrirà danys. Així que anaven una mica coberts, a bon pas encaminaren cap a l'ermitori. El canonge de Lledó, recordem que era mossèn Vicent Pasqual en aquella època, no sofrí danys, perquè procurà arrecerar-se sota el pali, però les autoritats presentaven un aspecte gens digne. El senyor governador civil volgué recórrer també al recer del pali. Recordem que en aquella època el governador civil de Castelló era Joaquín Asagra, el que després va ser professor universitari a València, encara ho és fins a la jubilació. Però en entrar la peanya al temple, els del pali van fer un moviment en fals, de manera que tota l'aigua que s'havia acumulat a la seva part superior fent bosses. Calcule que n'hi hauria uns 500 litres, pel cap baix, li va caure damunt. El senyor governador pareixia un renoc, era un governador descapotable, duia bisonyer, això és real. La força de l'aigua del pali li va llevar el perruquí, deixant al descobert la lluentor impúdica del seu cap pelat. Allò fou per al governador civil com la caiguda del cavall de Pau de Tars al camí de Damasc. Es va reconciliar amb si mateix, deixar el perruquí i començar a parlar en valencià. Antoni Porcar Gómez. Això és un conte del seu llibre Les Arts d'un Lledoner, on ell, de forma literària i creant també en part realitat i en part la seva explicació de ficció, parla Toni d'una processó de Lledó real que va passar a final dels 80, on li va caure aigua damunt de Joaquín Asagra, que era el governador d'aquella època. Després de dir això, he de donar entrada
l'amic Juanjo Trilles, que vos donarà una notícia, una proposta de notícia per a l'any 2021 i recitarà el seu poema dedicat als pal·liers. I posteriorment, això serà un moment, Sara Lloret, així present, gràcies Sara per la teva col·laboració, explicarà un altre sentit de la protecció de les persones en un signe vinculat amb la religió. En parlar del pal·lis, també podem parlar de les màscares dedicades a la Mare de Déu i a altres activitats artístiques. Quan vulguis, Vicent. ¿Puedes hacer alguna pregunta? Sí, clar. Sí, pregunta. No. Els encantats que se va crear el pal·li de Sí. Però tu has dit que abans també n'hi ha, se tenen notícies. No, anem a veure. Això ho entenció, no? Sí, mira, jo només puc opinar perquè d'estos temes ningú explica, has de mirar el Mediterrani de l'època, mirar les fotos, mirar fotos antigues. Les provisions de Lledó dels 40 i 50 que jo he vist, cap hi ha pal·li. Abans de la guerra sí, l'any 24, en la coronació hi havia un pal·li portat per eclesiàstic o per escolans amb el roquet, és a dir, capellans o ajudants de missa o de parròquia, però no seglars. D'alguna forma, com tots sabem, el Concili Vaticà II què va proposar? Va proposar que la societat, el poble, era església. Per tant, l'església no eren els capellans, l'església érem tots. Per tant, se suposava que el poble teníem una participació ciutadana, que diríem ara, en la vivència de la religió per part del poble. Per tant, seguint aquest sentit absolutament coherent amb el Concili Vaticà II, Paco Vicent i un grup d'amics van dir anem a recuperar el pal·lis com existia fa temps. Això es va trobar davant la incomprensió de gent del món eclesiàstic, que ara ens sembla inaudita. Tots recordem, jo recordo quan jo era xiquet, que m'ho contava mon pare, no? A vegades la incomprensió de gent del clero davant les festes de carrer. Ara no ho entenem, però això ha existit. La falta de col·laboració, la falta d'estima per la gent, la falta d'empatia per la gent, quan això és una virtut social, com tots sabem, i a banda un sentit cristià, sense dubte, no? Per tant, això, que ara ens sembla que és tot tan fàcil, ha costat molt de fer, perquè t'has trobat en incomprensions. I se pal·li és nou, però que tenia. Bé, jo no soc un expert en teles de pal·lis, si no hauríem cridat a la nostra amiga Emi perquè explicara la part artística del pal·li. Com Jaume Vicent i Pepe així presents saben perfectament, al Lledó compartíem el pal·li amb la sang, és correcte, Jaume? Durant molts anys. Finalment, a final del segle XX, crec que als anys 90, si no recordo malament, Emi Suai i el grup de pal·liers van decidir crear un pal·li només de Lledó, que és el que ara utilitzem. I els col·laboradors que hi ha van pagar les barres i la tela en alguna ajuda de la confraria, però bàsicament, no Pepe, en col·laboració dels pal·liers. Per tant, nosaltres sempre diem que en els pal·liers sempre estem oberts a col·laborar, de fet hem augmentat la plantilla i ara tenim recanvi sempre per a els itineraris que fem, només cal ser confrare de la confraria de Lledó, ja està. Jo l'única cosa que puc dir-te ara mateix és la següent. Jo en el meu arxiu tinc fotos de Processó de Lledó dels anys 40, 43, 44, 45, no hi ha pal·li. Tinc fotos del 67, 66, quan vaig a Castelló, no hi ha pal·li. 68, no hi ha pal·li. Per tant, jo no sé quan pot ser això. Potser és la immediata postguerra, anys 40, anys 50, podia ser, però hi ha una foto molt bona de l'any 42 de l'Ajuntament de Castelló, en la Processó de Lledó, en la primera postguerra, que estan tots formats, i allí no hi ha pal·li. No te puc assegurar. Insistisc, si algú té algun testimoni, benvingut serà, no? Els testimonis són dels fills. Sí. Com Virgínia, per exemple, sap molt bé i ho coneix millor que jo, hi ha una relació del món de la llaurança amb la devoció a la Mare de Déu de Lledó des de sempre. I, per tant, és molt possible
que hi ha famílies de la llaurança castellonenca que tingueren una vivència de la seva devoció a la Mare de Déu col·laborant, per exemple, portant el palis. Això podia ser. I de fet jo creia, i potser estic enganyat, que la recuperació de l'any 71 i la brusa era perquè el senyor Miquel, quan inicia en el pal, inicia en la brusa. Bé, anem a veure. Com Agassi Pepe, no per major, sinó per savi, sap més que ningú, és que Paco, evidentment, la idea de Quiquet, que era un convoyant, com tots sabem, era, en part, contar en gent del món de la llaurança, com així va ser durant una sèrie d'anys. Però sempre la idea de Quiquet, sempre mos odia, ell volia una col·laboració plural de diferents col·lectius amb el pal. I, de fet, el teu pas per les gallates, de la gallata 5, no? Va ser el moment que Quiquet parla amb tu, quan tu estàs en el món de la festa, igual que passen altres persones que després hem col·laborat en el Palis. El guitarrista Babiloni va ser portavor del Pali, el senyor Toni Porcar i Batiste, que encara ens ajuda quan pot, va ser portavor del Pali. Santol Macareno, del Grau, va ser portador del Pali en les festes de l'any 83 del Basilicat. Passa que aquesta foto no l'he portada. Sí, clar, Mitchell Aixita sí. Mitchell era treballador de banca, com tots sabem, i llaurador aficionat, però és un altre tema, no? Estàs d'acord, Sara? És a dir, la idea de Paco sempre era el pluralisme dels col·laboradors en el Pali. Que hi ha una relació amb la llaurança? Sense cap dubte. De fet, el senyor Miralles i gent famosa del món de la llaurança durant algun any va ser portador del Pali, però no amb la constància que hem tingut uns altres. No? És correcte el que... Gràcies, José Juan. Un plaer dialogar amb tu. Bueno, bona vespre a tots i gràcies a Manolo per la seva exhaustiva explicació i a tots els paliers que estan ací i els que no són paliers també. L'himne del palier, venia a parlar-vos de l'himne del palier perquè també té una poqueta història. Alguns ho saben, altres no, el 2011 vam fer el cant del Barrero. Jo, sent palier, vam fer el cant del Barrero. I el cant del Barrero s'ha agarrat com una tradició, musicat per Pepe Falomir, se va cantar i ara quan trauen els barreros a la Verge i quan entren se sol cantar en Lledó. I en l'any 2011 també vaig fer l'himne dels paliers, clar. Estaven fets els dos al mateix temps. Aquell se va estrenar en seguida i clar, jo vaig pensar que Luis Viciano, dels llauradors, tindrien que ser ells, els que posaven música. Els llauradors, quan van poder, no és tan fàcil les coses, Luis Viciano sempre ho tenia en ment, volia fer-lo molt bé, que m'ajude tal, i al final ho va fer ell. I només ha cantat una vegada, esporàdicament, per a gravar-lo, una xicoteta gravació que més val no sentir-la, perquè el cant està molt bé, però ho vam cantar 3 barreros més que res per a veure com entona ell. Luis Viciano, Manolo Lleó, no sé si estàs tu també. Però jo dic, això no es pot quedar així, perquè, clar, és complicat. I vaig trobar a Luis Viciano farà temps per al carrer. I dic, Luis, què fem en l'himne dels paliers? Diu, doncs li podríem dir a la coral Oblivion, que és una coral que abans portava Ferran Badal, ara la porta un altre xic, però que és una coral que ho fa molt bé, canten gregorià, canten de tot. I li vaig enviar al president de la coral i me va dir, doncs perfecte per nosaltres, ho farem a 4 veus, diu, però fer-lo a 4 veus i adaptar-lo per a coral costa, no se fa d'un dia per un altre. Entonces, ens agradaria, ho farem, diu, però el dia de la vostra festa, en Lledó, poder-lo cantar. Ja li ho ha comentat a Manolo, perquè ho tingui en compte, parlarà ell també en ells, perquè a veure quan se pot fer, i entonces el tindrem, a més de recitat, però en música sempre queda tot més bonic. Ara el passe a recitar, més que res, ja veu que estaran les barres, les 8 barres, per supost el doser, i un poquet l'estima, l'estima del poble, i un poquet també un record, a part de l'himne, sempre per Rafa Lloret, Paco Vicent, que queda de Castàlia, per Lorenzo Ramírez, que ens va deixar també fa poc, i per tots els altres que han sigut paliers, que jo soc un recient vengut, se pot dir, però gràcies a ells podem estar els altres així, recolzant el que podem, no? Himne dels paliers de Lledó.
8 lliris floreixen fragàncies per tu, Mare de Déu del Lledó, per arrecerar la teua tendresa, dolça Regina de Castelló. Sota un doser d'esperances, brodat amb filades d'amor, en la brusa de festa estimar-te és fèrtil desig, demà devoció. Palier de la plana beneïda, en primaveres de blanca flor, palier de talluada imatge, santa troballa del gran Perot. Visca la nostra patrona, Mareta Santa de Castelló. Visca la nostra patrona, Mare de Déu del Lledó. Amb vostès a Mallonet. Val, moltes gràcies. Jo ràpidament dir que, a veure, sempre que he fet un quadre sobre la Mare de Déu, no mai l'he fet per a vendre. Encara que jo, tots sabeu que jo m'he dedicat a la pintura i els artistes necessiten vendre la nostra obra perquè si no, no podem viure, però per casualitats de la vida, els quadres que he fet per a la Mare de Déu han sigut encàrrecs però no per a vendre. En el primer cas, que va ser el primer quadre que vaig fer, va ser el quadre dels Barreros, que va ser, els Barreros em van demanar la primera volta que van traure ells el bolletí dels Barrers, me van dir que si podia il·lustrar la pàgina dels Barrers. Aleshores vaig fer un trampantojo, que és una xiqueta que està veient la professor o bé veient el quadre i a més estan tots els paliers així. Perquè va ser, clar, era una miqueta estrany, aquí posa és, aquí no, perquè si es representava uns s'enfadaven, uns altres no, però volia fer-lo tot una miqueta desdibuixat i està la professor sencer, una representació de la professor i sobretot la figura del palier, que com ja sabeu, com en pare era palier, vulguis o no, les vivències sempre estan ahí. I ho vaig fer i me'l vaig quedar per a mi, perquè era simplement per a il·lustrar la portada i jo els vaig cedir als Barreros el poder utilitzar aquesta imatge sempre que vulgueren. Després, el meu germà va ser clavari de Lledó i, com sabeu, el dia de la festa major se fa una de les coses que fa el clavari és repartir una estampa de la Mare de Déu. Aleshores, ma mare i el meu germà em van dir: Sara, tu no faràs un quadre de la Mare de Déu? I vaig fer un quadre molt gran de la Mare de Déu, que segons els meus cosins és el quadre més bonic que jo he pintat, i està la Mare de Déu damunt d'un arbre, el que passa que així no se veu molt bé, està la basílica i a més està un xiquet i una xiqueta en un camerí, però entre la mirada del xiquet i la mirada de la Verge està el fadrí, per la simbologia que el clavari ha de ser un xic fadrí de Castelló. I com que el fadrí de Castelló el tenim a soletes, vaig voler que estiguera enmig. És una incisió per juntar-lo una miqueta amb les meues litografies, les incisions. Després se va fer una exposició molt interessant en la d'Avalos Fletcher de totes les obres que s'havien fet fins a aquest moment i vaig tindre la sort que la va portar Cardà. Va ser una exposició molt bonica de totes les obres més emblemàtiques de Lledó. I després el meu germà, després les camareres fa 3 anys me van demanar que el dia d'un dels tríduos pagaven elles les estampes, pagaven les flors i la festa, i aleshores me van demanar si jo podia fer una estampa de la Mare de Déu que representaré a les cambreres de Lledó. Aleshores vaig fer unes mans que estan canviant a la Verge. Per a mi aquesta imatge té molta simbologia perquè jo vaig ser cambrera de la Mare de Déu, vaig ser de la Junta, i jo he de reconèixer que soc molt creient, practicant, no mai he tingut vergonya i m'ha agradat molt el que has dit abans sobre que a vegades se ridiculitza, perquè fins a hores d'ara encara se ridiculitza, ja l'altre dia li comentava al meu cunyat i a la meva germana, que fer les mascaretes de Lledó, hi ha gent que no les tindries que haver fet, no les hauries d'haver fet les mascaretes de Lledó, perquè això té reste valor artístic. Bé, jo, gràcies a Déu, tinc les idees ben clares, porto la fe a gala i crec que no m'he d'avergonyir per a res de posar a la Mare de Déu en una mascareta. Així que quan me va proposar ma mare
que isqueré de cambrera, jo no volia eixir perquè jo la meva fe era diversa i jo tot això que té a veure en el folklore no ho veia i sempre he buscat la coherència en la part artística. I el dia que em vaig anar a que me posaren la medalla, jo li dia a ma mare, vaig com si fos un bou al matadero, perquè no volia eixir de cap de les maneres i me vaig posar a plorar, ma mare està de testig i ho pot dir. I li dono les gràcies perquè ha sigut una experiència preciosa i ha après moltes coses que probablement si no hagués estat dins no les hagués après. A nivell cultural, a nivell de gestió, he conegut a moltes persones molt interessants i jo penso que tots podem aportar coses i jo vaig a dependre molt estant en la cofradia i penso que van ser uns anys molt bonics. Jo no havia vist mai, ma mare sempre m'ha portat a la professora, els meus pares, però no havia vist mai un canvi de manto i no entenia per què tot se posaven d'aquesta manera. Clar, era molt cerimoniós, però me va aparèixer una de les coses, el poder tocar a la Verge, el poder canviar a la Verge, m'ha canviat completament la meva visió de la simbologia de la imagineria de la Mare de Déu, que abans no tenia jo aquest fervor i ara cada vegada que la veig me posa a plorar. I per últim, el quadre, sabeu que l'últim any el meu germà va ser Perot i el dia que se fa l'enramar, que el Perot fa una convidada per a que la gent l'ajude a llevar les rames per a tirar les rames el dia de la Verge, ja les fulles. I aleshores el meu germà me va dir me faria convoi regalar alguna cosa aquest dia a la gent que ve i aleshores vam fer una litografia i vaig representar a Perot en la figura de Tombatossals. I me vaig basar en aquesta figura en un quadre, en un dibuix de Porcar que està a l'Ajuntament de Castelló, a l'escalinata, si no m'equivoco, a l'escalinata de Castelló, que jo tinc una estampeta guardada del pintor Porcar i la imatge és una miqueta semblant i després està la Mare de Déu i després la Basílica i este va ser l'últim quadre que vaig fer per al meu germà i d'ahir vam fer les litografies. Aleshores una volta va passar tot això de la pandèmia i jo veia tot el món en la cara blanca, me vaig posar a plorar el primer dia que vaig veure que era obligatòria la mascareta, vaig dir, és que pareix que les pintaria totes, agarraria un pincell i pintaria totes les mascaretes. I vaig tindre la idea de dir que bonic seria si pintara obres així, no pel fet de vendre, perquè si Déu vol, tot allò que he invertit ho recuperaré, però és més per la cara, per lo bonico que quede, per donar-li una miqueta de llum a aquesta cosa tan horrorosa i a més posar les imatges de la Verge, la idea de la protecció, els creients que portem una medalleta, que pensem que ens protegís. Jo me'n recordo que mon pare fins a l'últim moment li feien les radiografies i ell sempre portava el seu escapulari en el seu cordellet i jo penso que no tinc cap vergonya com a artista d'haver fet les mascaretes de la Mare de Déu de Lledó i penso que les quatre representen molt bé tota la nostra festa. Així que moltes gràcies per haver-me convidat a